Han estat molts els que durant el confinament s'han passat el llibre electrònic, però a vegades entre tanta oferta costa trobar el llibre que busquem. Fidel a la seva raó de ser, la Biblioteca de la Bòbila ha creat una guia de lectura d'autors nòrdics de novel·la negra que ens remet directament al llibre electrònic, una bona manera també de conèixer l'oferta de la biblioteca. I ara mateix tenim revistes, tenim pel·lícules, però és tot electrònic. I això fa anys que és així, però ara és el moment que el format electrònic és la nostra oferta i no hi ha prou amb dir tenim un repositori, sinó de dir mireu tot el que hi ha dintre i donar-lo d'una manera més elaborada, perquè, clar, quan tens milers de llibres i busques un o un tema, t'hi perds, no? És com la web, no? Hi ha tanta informació que dius, ostres. Malgrat que la Biblioteca de la Bòbila està especialitzada en el gènere negre, també han creat una altra guia de lectura, en aquest cas de literatura crossover, és a dir, aquella que pot ser llegida per adults i joves. I hem pensat, primer, que estem confinats, que estem tancats a casa, però és que a casa estem tancades diverses generacions, també. I potser era la literatura del moment per no? Novel·les que pots llegir tu, el teu fill, o el teu pare i tu, no? I podeu compartir, i podeu comentar. Potser era el moment. Aquestes guies són només un exemple de com les biblioteques s'han adaptat a la situació de confinament. També realitzen clubs de lectura virtuals, una bona manera de retrobar-se amb persones que comparteixen la mateixa afició per la lectura.